Una estàtua al cor del Raval recorda la figura i el martiri de la que, durant segles, va ser la patrona de la ciutat. Aquesta història va passar aquí. Som a la plaça del Pedró, un lloc relativament desconegut del Raval, però de gran importància en la història llegendària de la ciutat, perquè aquí, segons la tradició, és on hauria estat crucificada Santa Eulàlia, la primitiva patrona de la ciutat. Aquí la tenim, al davant de l'església romànica de Sant Llàtzer s'alça aquest monument a Santa Eulàlia, una figura segurament llegendària, diuen els entesos que potser copiada de la història de Santa Eulàlia de Mèrida. Era una jove que va morir amb 13 anys, segons la tradició, una jove de l'actual barri de Sarrià, i que, tot i aquest caràcter molt llegendari, va acabar sent la patrona original de la ciutat de Barcelona, després, com sabeu, destronada per la Mercè. Va ser posteriorment estendard de la resistència el 1714 i encara és una figura molt i molt identificada amb la ciutat de Barcelona i que molts justament la reivindiquen enfront de l'altra patrona. Es considera que aquest va ser el primer monument commemoratiu de la història de la ciutat, de la història de Barcelona. S'hauria fet originalment a finals del segle XVII, però malauradament es va destruir, com va passar en tantes ocasions, a la Guerra Civil. I el que veiem avui és una reconstrucció feta l'any 1951 per l'escultor Frederic Marès. Què va passar amb aquesta adolescent de l'any 300, amb Santa Eulàlia? Doncs l'estàtua ens dona ja algunes pistes. Fixeu-vos que porta una palma, és el símbol de tots els màrtirs, símbol del martiri, de la vida eterna. Es diu també que la zona on vivia, a Sarrià, que hi havia uns xiprers, es van convertir miraculosament en palmeres. Però sobretot, fixeu-vos en el que du a la mà dreta, du aquesta creu en forma d'aspa. I això ens indica que va ser martiritzada, que va ser crucificada en aquesta creu en forma d'aspa o dix, com per exemple Sant Andreu o altres figures de la història sagrada. Però abans d'aquest tràgic final, les tortures van ser variades. Es diu que li van aplicar 13 turments, tants com anys tenia la jove Eulàlia, des de trencar-li la carn amb ganxos de ferro fins a tallar-li els pits, fins a llançar-li plom fos, tota mena de tortures en les quals justament l'art medieval, el gòtic i el romànic molt especial s'hi recrea d'una manera molt intensa. Què va fer Santa Eulàlia per ser torturada de totes aquestes maneres tan cruels? Doncs senzillament no apostatar de la fe cristiana. En temps de les persecucions de l'emperador Dioclecià i del governador Dacià, doncs aquesta jove, segons la llegenda, es va enfrontar al poder romà de l'època i per tant es va decidir mantenir ferma. Cal recordar que Eulàlia significa parlar bé, una persona eloqüent. I justament diuen això les tradicions, doncs que els poderosos van quedar absolutament impressionats per aquest do de la paraula que tenia Santa Eulàlia i aquest do de la predicació. I què tenim com a taló de fons de la santa? Doncs aquesta bonica església romànica de Sant Llàtzer. I el més interessant és que va formar part d'un hospital medieval de leprosos. Primer estava dedicada a Santa Maria dels Malalts i posteriorment va rebre aquesta advocació de Sant Llàtzer perquè és precisament el patró dels masells. A l'interior d'aquesta església romànica, avui desacralitzada, encara es pot trobar una finestra tapiada que inicialment tenia barrots i tenia la funció de que els leprosos poguessin assistir al culte sense encomanar a la resta de parroquians. Aquesta zona de quarantena dels leprosos, com la majoria d'hospitals medievals, es trobava a les portes de la ciutat de Barcelona, en un important camí de pas, i a principis del segle XV va ser integrat amb la resta d'hospitals dins de l'Hospital de la Santa Creu. Aquest conjunt de Sant Llàtzer ha patit moltíssimes vicissituds al llarg de la seva història. A principis del segle XX va ser desacralitzada l'església coincidint amb la Setmana Tràgica i no ha sigut ja fins al segle XXI que s'ha anat recuperant part del seu aspecte original, com per exemple la façana, que avui veiem apedaçada, com si fos un puzzle, i sobretot el magnífic absis que avui ha quedat a la vista després d'una reforma urbanística i que avui el veiem en aquesta plaça dedicada a Martina Castells, una pionera de la medicina. Actualment, l'església de Sant Llàtzer és la seu de la comunitat de Sant Egidi. Per tant, podem dir que és un espai que n'ha viscut de fredes i de calentes i que ara torna a tenir vida.